Bueno, pues seguim en el tema. Això estarem parlant d'una forca. Esta forca normalment es gastava per coses que pesaren poc, entre elles podria ser el que era la palla. Això era per quan estava dalt poder tindre prou recorregut i com veieu parlant dels mànecs, este mànec era llarg, perquè agarraves i poses aixina i tiraves dalt. Era la manera, si era el carro, i si era dins de la xàvega, dins de la xàvega. Aquesta era l'acció. Agarrar la palla i dins de lo que tingueres que fer. Mànec llarg en el seu sentit. Esta era més replegadeta, tenia 3 puntes, perquè era la manera de conduir-ho millor dins del que és la xàvega del xavegó. Esta. I esta era més ja per carregar el carro. Per carregar el carro, com veieu, mànec llarg, molta agarre, 6 puntes i molta presa. La palla pesava poc i era la manera que conduïa per tirar-la dalt del carro, així. Aquesta era l'acció que es feia en el que era la Vilda. Parlarem també del que era la pala. Res que veure la pala en la forca. La forca era per la palla i la pala era pel gra. No té pues perquè així el gra no mos cau. Això era per ventar blat. S'esperava que el dia fera una miqueta d'airet perquè el sentit era poar el blat d'ací i tornar-lo a tirar allà. Eixe moviment d'alçar-lo cap amunt i anava ventant-se feia que la pallorfa caiguera a un costadet i el gra es quedara en el montonet. Seguim. Estem parlant de pala de ventar blat. Aixina i aixina. Era poar el blat, tirar-lo a l'aire i el mateix aire s'emportava les pallorfetes i es quedava el blat més netet i més asseat. Parlem de mànec, llarg i el seu sentit. Jo sempre estava marmolant-li a ma mare perquè no arrastrés els peus. I ara els arrastro jo. Bueno, seguim parlant de lo que és els mànecs. Això estem parlant d'una massa, un tarugo de fusta, en el forat corresponent, i esta massa era per estacar el tascó. El tascó estarem parlant de que és esta peça que tenim ací, normalment solia fer-se de figuera perquè era més surenca i no s'esclafia a l'hora de colpejar-ho. I això tenia un sentit, el donar-li més profunditat a la rella i el que vinguera a la mà el que era l'esteva. No deixa de ser un mànec. L'esteva no és ni més ni menys que per conduir la rella dins del solc i, a més, a l'hora de girar, poder alçar-la, girar el macho i l'animal i tornen a entrar dins del solc i seguir dins del mateix solc.